Jo soc Gemma Jover, soc sociòloga especialista en participació ciutadana per a la transformació dels territoris urbans de la ciutat i treballo actualment, soc sòcia de la cooperativa Mono d'Estudio. Pots explicar una mica de quin procés de cooperatiu de transformació urbana que hagis participat destaques? Jo no destacaria un procés cooperatiu en concret, sí que m'agradaria destacar un poc el que passa en els processos cooperatius en general i és com es transforma la mirada de les persones que formen part d'aquests processos de transformació i com la canvia cap a una perspectiva més compartida i més social. Quins valors creus que han de tenir un procés cooperatiu perquè funcioni bé? Si volem anar cap a ciutats que siguin el més inclusives, cohesionades, igualitàries, equitatives possibles, més democràtiques, més diverses, el treball participat, cooperatiu, col·laboratiu, crec que dona un punt molt, molt, molt rellevant a anar a acabar aquestes transformacions urbanes més solidàries o més equitatives. Què pot anar malament en un procés cooperatiu? Nosaltres el que ens sol passar normalment són, a grans trets, són dues coses. O per un costat que n'hi hagi molta desafecció per part de la ciutadania, en aquest sentit que la gent no es veja interpel·lada per a participar, per a formar part d'aquests processos, encara que són directament implicats, són veïns i veïnes dels espais que s'estan transformant o dels entorns urbans que estan canviant. A la vegada també passa molt que l'administració pública, en certa manera, que és la que moltes vegades llança aquests processos de transformació, no té la paciència suficient com per a veure que el treball cooperatiu, els processos de participació, el treball més col·laboratiu en les dinàmiques socials tenen els seus tempos, tenen els seus espais, les necessiten i sempre se busca molt l'efectisme i l'arribar sempre a la foto, al final, al que és el producte i se deixa molt de costat del procés. La teva experiència professional, quins consells ens donaries? N'hi ha que tindre, això, molta paciència i saber que cada lloc va ensenyar-nos un poc com es mou la dinàmica social, com és, i n'hi ha que saber adaptar-se a ella i la tècnica té que saber adaptar-se. No es pot aplicar la mateixa tècnica a tots els llocs igual perquè és això, perquè la societat sempre està en ebullició i som dinàmica i n'hi ha que saber un poc ser ahí, poder moure's ahí, no? I això, i tindre molta paciència i donar espais per a que la gent puga abordar aquests reptes. Què has de recordar a altres professionals, no? Des de la teva experiència que normalment no coneixen o no tenen en compte en aquests processos de cooperació? A veure, jo crec que és molt important partir de que quan vivim en societats, en entorns urbans que són prou desiguals i que quan estem iniciant projectes de processos de treball cooperatiu, de participació ciutadana per a la transformació urbana, n'hi ha que tindre com a màxima anar cap a una major equitat, no? I que igual no és tan important tindre sempre un consens màxim o mediar constantment per a que tot el món estigui d'acord, sinó que lo interessant del treball cooperatiu és establir aquests espais de debat, de reflexió sobre la ciutat, sobre el nostre entorn i com anar aprenent com abordar aquestes ciutats de manera col·laborativa, que ens costa molt, que ahir n'hi ha molt per fer i que el camí, aquest que hem dit, que són molt diversos, depenent del context, és molt rellevant. Això va construint cultura participativa i va fent que els processos de transformació urbana realment tinguin aquesta qualitat que necessiten per a assolir els reptes que tenim actualment en les societats.